Hola, sóc la Lola Luna i el que m'ha portat a voler fer el curs i ser monitora és que considero que l'activitat i el joc són unes eines molt importants perquè transmeten valors i capacitat. Crec que la meva intervenció com a monitora pot impactar molt positivament els joves i els infants. Adquireixen valors que potser en altres àrees o en altres recursos de la societat no se'ls dona. Tinc la carrera de terapeuta ocupacional i el curs de monitora m'ha donat més eines per treballar amb els diferents col·lectius, transmetent els valors que he adquirit gràcies al curs de monitora, com són el compromís, l'empatia, el respecte i la solidaritat. A una persona que volgués iniciar el curs li diria que el faci, que aprendrà molt, que sortirà de la seva zona de confort i, sobretot, que aprendrà molt d'ella mateixa. Soc monitora, soc transformació social.